Segrat24 és un portal que difon arguments antiimmigració i nodreix de notícies l'extrema dreta. Ells van ser els que, a la xarxa X, van fer-se ressò d'una informació breu publicada a La Razón al setembre, on s'assegurava que el 91% dels condemnats per violació a Catalunya són estrangers. I Elon Musk en va fer ahir un retuit. Acostumen a difondre notícies falses, mitges veritats sempre, presentant la immigració com una invasió, identificant la immigració sempre amb delinqüència, no amb precarietat, i això ho utilitzen per després rendibilitzar-ho políticament. I aquí és on entra el joc d'Elon Musk, que Elon Musk, des que té Twitter, ha fet una gran aposta per Trump i per la ultradreta europea. A Alemanya, poques setmanes abans de les eleccions, i el mateix president Francesc Macron han acusat Elon Musk de voler influir en la política europea. Avui també l'han criticat a Catalunya i des del govern espanyol demanen neutralitat a la xarxa X. Defendemos que esas plataformas digitales actúen con absoluta neutralidad y sobre todo sin ningún tipo, si me permiten, de injerencia. La democràcia és de la ciutadania i no podem permetre que caigui en mans de multimilionaris de la tecnologia aliats de la ultradreta. Segons el Departament de Justícia, aquí hi ha una clara intencionalitat política perquè les xifres de la polèmica notícia s'han de contextualitzar. En números absoluts són 22 els reclusos estrangers empresonats per delicte de violació.